No sé si em sentiu tots. Bueno, ara que hem acabat amb la classe del David, comencem amb 45 minuts de spinning i després us deixarem amb la xerrada nutricional de l'Alba Crespo. I bueno, i res, per la meva banda ja vaig fer una classe virtual ara fa un parell de setmanes amb el Club de Pobla. No sé si recordeu que vam fer la pujada a Port Ainé i res, avui, bueno, no sé si us serà tan familiar com Port Ainé, però avui farem la pujada a Plató de Vale, rememorarem el Tour del 2015, quan teníem el Puriton competició i bueno, ara en breus comencem, ¿vale? Sí. No sé si s'escolta bé el volum. Perfecte. Comencem tots amb resistència baixa. A poc anem entrant amb calor. Cadència entre 85 i 90 pedalades per minut. Anem agafant temperatura. Ja estem escalfats prèviament de la classe del David. Vinga, anem guanyant cadència pedaleig. Mantenim la resistència. Mantenim resistència baixa durant 50 segons més, anem augmentant la cadència. Ens apropem ja a les 100 pedalades per minut. Recordem que seran 45 minuts de sessió. I recordem, pugem a Plató de Vale avui. Vinga, comencem a pujar resistència, anem baixant pinyons. Cadència ja inferior a les 100 pedalades per minut. Vinga, espero que escolteu bé la música. Comencem a agafar ritme. Cadència entre les 80 i 85 pedalades per minut. Resistència mitjana.
progressivament anem augmentant el ritme. Aguantem sentats. Vinga, anem rodant entre el 60 i el 70%. Vinga, anem a dalt. Pugem una mica la resistència. Vinga, minut i mig d'aquí dalt. Aguantem de peus. Cadència entre 60 i 70 pedalades per minut. Molt bé, mantenim el ritme. Vinga, adequem la resistència al ritme de la música. Molt bé, aguantem 45 segons més aquí dalt. Vinga, intentem seguir-li el ritme al purito. Vinga, som-hi. 30 segons més. Ara sí que ja estem a la temperatura òptima. 10 segons més. Vinga, una miqueta més. Ens assentem, mantenim la resistència. Cadència igual, entre 65 i 70 pedalades per minut. Estem en plena pujada ja. Al ritme de la música. Recordem començar a hidratar-nos. Aguantem 30 segons sentats. Molt bé, ritme constant. Vinga, anem a dalt. Una miqueta més de resistència. Baixem un parell de pinyons i aguantem 2 minutets. Vinga, seguim-li l'atac al purito. Molt bé. Vinga, aguantem alt. Perdoneu que he perdut connexió amb internet. Som-hi. Aguantem aquí dalt. 2 minuts més. Exactament, minut 45. Seguim amb la mateixa resistència. Entorn 65-70 pedalades per minut.
Comencem a trencar suaia. Ens anem hidratant, sobretot. Vinga, una mica més d'alegria. Una mica més de resistència. Aguantem un minut més aquí dalt. 40 segons. Molt bé, mantenim el ritme. Trenta segons. Una miqueta més. Vinga, que anem molt bé. Quinze segons. Ja comencem a patir una miqueta, comencen a fer mal les cames, però aguantem 3 segons. Ens assentem, mantenim resistència. Ara sí, tirem de força. Quaranta segons. Vinga, aguantem sentats. Apretem els quàdriceps. Vinga, tirem de força aquí, 15 segons més. Molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. 5 segons. Aguantem sentats. Vinga, anem a dalt. Mantenim resistència. Cadència entre 65 i 70 pedalades per minut. Molt bé, aguantant el ritme aquí dalt. Minutets abans del primer descanset de la pujada. Seguim pujant, però agafarem una mica d'aire. Vinga, 1 minut 50 de peu més, molt bé. Vinga, que el grup principal també s'estan animant. Van augmentant el ritme. Nosaltres el mantenim perquè no ens agafin. Som-hi. Aguantem aquí dalt. Ens concentrem en la respiració. Vinga, 1 minutet més, molt bé. Mantenim el ritme de la música. Poc menys d'1 minut. Aguantem aquí dalt. Poc més de 30 segons. Vinga, que anem genial, molt bé. Una mica més. I respirem una miqueta. Som-hi, 20 segons. Aguantem el ritme. Deu segons. Vinga, que ja ho tenim. 3, 2, 1. Tornem a sentar-nos. Vinga, aguantem sentats ara. Mantenim la cadència entre les 60 i 70 pedalades per minut. Molt bé, mantenim el ritme.
5 segons. Aguantem sentats. Vinga, una mica més. Vinga, que ens marxi el burrito. A quan diu que anàvem de resistència mitjana, no? Doncs anem a mitja alta. Li donem un punt extra. Estem preparats o no? Mitja alta, però mantenint la cadència entre 65 i 70 vegades per minut. Vinga, anem a mantenint la resistència, accelerem 20 segons. Com fa el burrito. Anem darrere seu, vinga, som-hi! 10 segons més. Vinga, que l'aguantem. 3, 2, 1. Tornem a sentar-nos. Pugem un parell de pinyons. Baixem a resistència mitjana. 80 pedalades per minut. Agafem un ritme constant. Respirem una mica. Recuperem d'aquest esforç tan intens. Sobretot aprofitem per hidratar-nos. Estem al 80%, Aguantem sentats. Vinga, tornem a atacar. Anem a dalt. Mantenim la resistència, Canviem el ritme. 10 segons més. Vinga, aguantem aquí dalt. Tornem a sentar-nos. Mantenim resistència, Una mica de repòs. Recuperació activa. Resistència mitjana. Mantenim la cadència entorn a les 80 pedalades per minut. Però no ens relaxem, Estem en la fase agressiva de l'etapa i els canvis de ritme ara són una constant. Preparats? Som-hi! Mantenim resistència, anem a canviar el ritme. Qui es trobi més còmode sentat, que ho faci sentat. Qui no, de peu. Vinga, 30 segons més. Vinga, 20 segons. Aguantem el canvi de ritme. Segons. 3, 2, 1. Tornem a sentar-nos. Mantenim resistència. Ara ens assentem i recuperem una mica. Vinga, està sent amb canvis de ritme, Important que aprofitem aquests 40 segons de recuperació. Passen molt ràpid, però s'han d'aprofitar bé. Fem un globet d'aigua. Estem preparats? Tornem a dalt. Tornem a canviar el ritme.
Ara aguantem 30 segons més. Som-hi, som-hi. Segons. Comença a costar ja. Vinga, força mental ara. 2, 1. Recuperem. Mantenim la resistència mitjana. Cadència entre 75 i 80 pedals minut. Vinga, recuperem una mica. Vinga, la freqüència cardíaca va baixant sobre el 75-80%, Se't ve el repòs ja, Vinga, anem a dalt. Resistència mitjana. Però una mica més de cadència ara. Aguantem a dalt a 70-75 pedalades minut. Vinga, molt bé. Vinga. El grup del pilot està atacant el Nibali. Nosaltres seguim per davant del micro, Aguantem el ritme. Ritme constant aquí dalt. La freqüència cardíaca va pujant de nou un altre cop. Vinga, que estem a la meitat de la pujada ja, Molt bona feina. Seguim igual. Vinga, ja estem entre el 80-85% de la nostra freqüència cardíaca màxima. Vinga, que el currit ens obri forat, Aguantem aquí dalt. Menys un minut. Seguim a dalt. Molt bé, mantenim el nivell d'esforç. Segons. Vint segons. Ja va costant, Però seguim aguantant el ritme aquí dalt. 3, 2, 1. Intentem. Mantenim la resistència. Aprofitem per veure una miqueta. Aguantem sentats. Preparats? Som-hi, anem a dalt. Baixem la resistència. Quan dic baixem, posem més de rotllo, més dur. I aguantem
25 segons més aquí dalt. Molt bé. Una mica més. Cadència per sota 70. Baixem una mica la resistència, pugem un pinyonet i seguim a dalt. Amb un ritme més constant, més tolerable. Vinga, aguantem una mica més aquí dalt. Vinga, sentim que cremen els quàdriceps. Anem acumulant lactat. Però ara es tracta de tolerància al lactat. Vinga, aguantem aquí dalt. Tornem a centrar-nos. Baixem un pel en la resistència mitjana. Cadència entre 70 i 75 per a baix dur. Aprofitem el descans per una miqueta. Vinga, anem a animar el purito, que quasi ho té. Anem recuperant-nos, que això no s'ha acabat. Augmentem resistència. Baixem un dos pinyons. Cadència entre 70 per a baix minut. 70-75. Vinga, anem a dalt. Resistència mitja alta. Cadència entorn de 70 per a baix per minut. Vinga, mantenim el ritme. Aguantem el peu ara. No més de 2 minuts aquí dalt. Estem preparats. Concentrats en el ritme. Vinga, som-hi, que encara ens queden 2 minuts més extra. Una mica més. Mantenim resistència. Vinga, una mica més d'alegria aquí dalt. Vinga, llancem una mica la bici. Donem una mica de velocitat. Les poques forces que ens queden. Vinga, som-hi. Anem molt bé. Poc més d'un minut. Aguantarem. Vinga, que segur que sí. Vinga, que l'esquella no té gregaris. Ara és el moment de passar a l'acció. Poc més de 30 segons. Seguim de peu.
Com va el Quintana ara? Vinga, 20 segons. Aguanta Vidal. 10 segons. Som-hi, som-hi, som-hi. Tornem a sentar-nos. Pugem pinyos. Baixem una mica de resistència. Augmentem una mica la cadència. Agafem una mica d'aire. Que ens falta l'última part, la més dura i decisiva de l'etapa. Seguim a distància mitjana, Vinga, 2 quilòmetres i mig per Purito. Nosaltres una mica més. Aprofitem per fer l'últim glop d'aigua. Si més no dels últims. Ens deixem una mica. I ens preparem pel proper canvi de ritme, que serà en breu. Vinga, anem accelerant. Anem de peu. Tornem a sentar-nos. Vinga, busquem cadència ara. Vinga, anem a dalt. Tornem a sentar-nos. Aguantem sentats. Mantenim cadència alta. Superior a les 80 pedales minut. Som-hi, anem a dalt. Vinga, poc més de 30 segons més aquí dalt. Anem accelerant el ritme. Tornem a sentar-nos. Mantenim resistència. Vinga, cadència en torno a les 90 pedales minut. Vinga, per final ja. Vinga, que tanca el flux ja. Anem a dalt. Aguantem 5 segons més. Tornem a sentar-nos. Augmentem una mica la resistència. Bé, ara baixem a 70 ja. Minuts pel final. Vinga, últim esforç. Ara és moment de donar-ho tot ja.
centrats, 15 segons més. Vinga, anem a dalt. Augmentem resistència, canviem el ritme. Vinga, 20 segons més. 10 segons. Vinga, animem el burrito. 3, 2, 1, tornem a sentar-nos. Baixem a mitjana. Bona recuperació. Minuts falta. Vinga, que el públic que veu l'últim quilòmetre. Ja ho tenim, això. Anem al. 40 segons més. Accelerem al màxim. Vinga, anem donant tot el que ens queda. 30 segons. 15 segons més. 10 més. Seguim a dalt. 3, 2, 1. Tornem a sentar-nos. Mantenim resistència. A l'últim quilòmetre. Vinga, burrito, som-hi. Vinga, que taqui el Nairo al pilot. Ritme constant. Aguantem centrats. Quanta estona? Molt poquet. Concretament 10 segons. Preparats? Pugem resistència, més duresa i anem a dalt. Hem baixat un parell de pinyons i arrenquem a màxima aquí dalt. 10 segons. 5 segons. Tornem a sentar-nos. Vinga, aplaudim al público. Una gran gesta la seva. Nosaltres anem un minut darrere. Vinga, últim canvi de ritme. Som-hi! 45 segons i estem a meta. Resistència mitja alta. 30 segons. Vinga, últim esforç. Hem d'arribar a la freqüència cardíaca màxima. 10 segons. Estem parlant de consum d'oxigen. Vinga, som-hi, som-hi. Tornem a sentar-nos, arribem a meta. Molt bé.
resistència. Vinga, ara recuperem una miqueta, Aclarem una mica el lactat després d'aquesta part tan exigent. Anem bevent, ens anem assecant, anem donant calma a poc a poc. Vinga, encara tenim el ritme cardíac sobre el 85% de la nostra freqüència cardíaca màxima. Li donem uns minuts perquè es vagi baixant progressivament, ens anem calmant. Posem una resistència molt fàcil ara per tal d'anar recuperant el més ràpid possible. I el que us dèiem, anem bevent sobretot. Al principi de classe us he comentat que després de la meva classe seguiria la xarxa nutricional de l'Alba Crespo, però no serà així, serà la classe de la gimnàsia i manteniment del Ferran Butxaca, d'acord? Així deixarem amb ell ara en breus moments. Res, espero que hagueu disfrutat molt i que disfruteu molt amb ell ara. Seguim baixant les pulsacions una estoneta i ara en 3 minuts ja us donaré pas amb ell, d'acord? Moltes gràcies per l'assistència i ha estat un plaer. Aprofiteu aquests 15 minutets abans de començar el Ferran per fer uns estiraments lleus, sobretot, i aprofiteu per rehidratar-vos i menjar alguna coseta i compensar la despesa calòrica que heu tingut aquí, d'acord? Vinga, que vagi bé, moltes gràcies.